quatre dies d'intenses activitats per celebrar la Festa Major de Vilobí d'Onyar d'enguany. Muralla Òptica us ofereix aquest espai. Aquest darrer cap de setmana, Vilobí d'Onyar ha celebrat la Festa Major d'aquest any. Quatre dies d'intensa programació, on els carrers del municipi s'han omplert de música, espectacles i, sobretot, de molta festa. Malgrat que el primer concert es va celebrar dijous a la nit, divendres es va començar a dur a terme la gran majoria d'activitats. Una de les novetats d'enguany ha estat la inauguració de l'exposició dels 50 anys de les germanes Clarisses a Vilobí d'Onyar. Malgrat que la història de les germanes Clarisses a terres gironines es remunta a molts més anys enrere, no va ser fins fa 50 anys que van arribar a Vilobí. L'acte d'inauguració de l'exposició ha comptat amb la presència de l'alcalde de Vilobí d'Onyar, Lluís Salvi, i ha comptat també amb la participació de les germanes Clarisses. També divendres es va celebrar el pregó amb la benvinguda per part de l'alcalde i espectacle a càrrec de l'humorista Toni Albà amb el seu show Audiència Real, on, imitant el rei emèrit, en clau d'humor, ha tret més d'un somriure a tots els assistents. Algunes activitats programades es van haver de cancel·lar per causes meteorològiques, però d'altres es van poder celebrar amb normalitat, com és el cas del sopar popular celebrat al camp de futbol. La Festa Major d'enguany ha comptat amb moltes activitats dirigides a tot tipus de públic. Avui encetem la nova festa. Aquest any ens ve molt a prop, molt aviat, perquè l'1 era el diumenge passat, sempre és el segon diumenge de setembre. Ens ha costat, de cares a l'Ajuntament, l'organització una mica, perquè estem en moments difícils, però hem mirat de fer la millor festa possible, hem mirat de que servís per joves, per mitjana edat, per grans, actes n'està ple, hem mirat de portar uns bons conjunts, una bona participació de tot. També hi ha hagut espai per les actuacions musicals en aquesta Festa Major. Divendres ha actuat el grup de versions Banda Neon. El seu repertori comprèn des dels millors temes mítics de disco dels anys 80 fins al reggaeton més actual, passant per la millor rumba i rock de tots els temps. Juli Bert i DJ Lavi Sound Machine han tancat la jornada festiva. Tota la informació de la comarca de la Selva per la TDT i internet. Muralla Òptica t'ha ofert aquest espai. A les nostres òptiques trobaràs un ampli ventall d'ulleres de les millors marques i els equips tècnics més avançats. També t'oferim serveis d'optometria avançada, controls de miopia, lents de contacte especials, ortocà i teràpies visuals. Ah, i dient que vas de part de la Selva TV, t'oferim un 10% de descompte addicional al 50% que fem a tots els nostres productes. Demana la teva targeta a qualsevol de les nostres botigues Muralla Òptica. Ser client de Muralla Òptica és tenir molta vista.